Bona nit, pares. Avui hem començat el dia fent una activitat de granja. Primer, els grans hem anat a una part on tenien molts tipus d'ocells, entre ells, per exemple, un gall dindi, i que ens han explicat que, segons el seu estat d'ànim, la seva pell canvia de color. També hem vist una tórtola i, segons el xèrif, l'utilitza per fer trucs de màgia i hem tocat a un conill mascle. Següent. També hi ha una incubadora que té uns ous que es veuen ensenyant i aprèn dos tipus i fa una manera de ser calent i a baix hi ha com una reja perquè quan s'obrin no se facin mal. Després, els petits, mentre els ulls estaven als ocells, hem anat a donar menjar unes cabres amb blat de moro, els porcs petits, que eren agoixins, els hem agafat, alguns, també hem entrat amb les cabres i els porcs, després amb els cavalls no hem entrat, però els hem donat blat de moro. Llavors, hem continuat al matí fent piscina, però hi havia persones que no volien fer piscina i en comptes de piscina ens donaven en uns quants xecs de taula, com per exemple ens donaven cartes i podíem jugar per exemple el capitalista, el mentider, també ens havien donat un munchkin, el Dixie i xocs així de taula. Després hem continuat la tarda fent uns jocs d'aigua on hem jugat al mocador amb un globo d'aigua que cada jugador tenia un número i segons el número que deien tenien d'anar a buscar el globo d'aigua i si perdien el tenies d'ençar contra el que havia perdut. I hem també fet un altre joc, que era el de Marco Polo, que on hi havia dos jugadors al mig amb els seus tapats i un globo i cridava Marco Polo, va cridar en Marco i quan segons tot sentien el soroll podien llençar el globo cap a un lloc o cap a un altre. Després hem fet una excursió, hem anat a buscar tres geocachings, va ser molt divertit perquè a part costava molt de trobar-los i podies apuntar quan l'havies trobat. I per acabar el dia hem fet els jocs de nit, que hem fet una gincana, que els monitors preparaven una prova per als grups de convivència i a mi el que m'ha agradat més ha sigut una que era impossible, que havies de tocar la pilota amb el dit, fer 15 voltes i després xutar el penalti. Bona nit! Barcelona al Caire, canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes, sóc pastor arran de tot un circ, sempre a punt per robar la lluna. Sol ens crema, si estem junts crema la nit. Malgrat camino sense cap casa, sóc l'aixopluc dels teus petons, vinc a encendre foc a la plaça.
les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. I el matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. Oh, no, no. Xanga i per tot arreu s'escampa. Corre l'estiu, que tot el cuca viu, mil faldes i un escot volen per la cantonada. Corre l'estiu, que tot el cuca viu, i un sol ben matiner s'estén damunt l'arena. Corre l'estiu, m'ho has quedat tant per fer, tu tria i remena. Wo-yo-yo, wo-yo-yo, wo-yo-yo-yo-yo-yo-yo-yo. Les núvies van de blanc, los joves de ressaca. Corre l'estiu, que tot el cuca viu, la iaia trau gelats per tota la mainada. Corre l'estiu, que tot el cuca viu, i un sol ben matiner s'estén damunt l'arena. Corre l'estiu, m'ho has quedat tan per fer, tu tria i remena. Canyetes a la mar, rebelles a la plaça. Corre l'estiu, que tot el cuca viu, onades de passió, amors de matinar. Corre l'estiu, que tot el cuca viu, i un sol ben matiner s'estén damunt l'arena. Corre l'estiu, m'ho has quedat tant per fer, tu tria i remena.